Hola a tots, avui us explicarem una mica sobre l'arbre que teniu davant, l'om. Per començar, el seu nom científic és Ulmus minor. És un arbre caducilòcid de port elevat i robust, que pot arribar a una alçada de fins a 40 metres. El seu tronc és gruixut i una mica tortuós i buidat en els exemplars vells. Té una copa àmplia de fullatge dens i arrodonida, que projecta una ombra intensa. Branques primes amb escorça llisa de color terrós. Fulles simples, alternes a ovades, punxegudes i amb una vora simplement o doblement serrat. Arrodonides i cordades, es troba en una gran part d'Europa, nord d'Àfrica i Àsia Occidental. També es pot trobar a Mallorca, Menorca, Eivissa, conreat espontani i a la major part de la península, especialment a les regions de clima mediterrani. La seva classificació taxonòmica és Superregne Eucariota, el regne Alblantae, ordre Rosales, família Ulmaceae i el gènere Ulmus. Algunes curiositats d'aquest arbre és que l'om és una planta en marges de carreteres i carrers i en parcs de pobles i ciutats. La seva fusta resisteix la humitat. Una altra espècie d'om que també viu al nostre país és l'oma, Ulmus glabra, que viu a les zones més altes de la muntanya i mitjana i és poc habitual.